a tothom I com tots, bon dia. Avui fa 40 anys... Avui fa 40 anys. Feliç aniversari. Molt bé. I a tots del grup sardanista, benvinguts, que tingueu molt bon dia. Gràcies, igualment. Tomi. Sardanista. I en aquest número rodó, bonic, 40 plecs, 40 trobades, 40 moments de conviure, 40 moments de viure la nostra dansa, 40 moments de petites experiències compartides, d'aquell arròs sota els pins, d'aquell moment de dansa i de conversa. Que avui sapiguem donar gràcies a Déu del pas de l'Aplec per al nostre poble. L'Aplec ens ajuda també, és escola de conviure. És escola també de ser bons amics, de ser bons veïns, de ser bons companys els uns dels altres. Que ens ajudi doncs aquesta Eucaristia a donar gràcies juntament amb tots els actes que acompanyen l'ofrena avui més especial de la sardana, les ballades, els jocs, tot allò que acompanyaran aquesta diada d'avui. Han preparat el treball de dues tirades del curs, dues tirades de llars de la sardana a l'Aplec de Mas Bonans, que està doncs amb el disc de la Copla de Sant Jordi, que l'agrupació sardanista va estrenar amb els 25 anys d'agrupació. La sardana es va escriure l'any 1981, té lletra, el qui la sàpiga es pot anar seguint, i això, amb el número 40 us volem doncs oferir aquest treball d'aquests dies. A veure si està preparat, si no, tornarem a programar. Thank you.
doncs estem a Mas Bonans, com ja s'ha pogut veure el número 40. Estem d'una celebració doncs, molt important, 1976-2016. Estem a, doncs, parlarem ara amb l'actual presidenta de l'agrupació sardanista de Piera, Montserrat Roca, però bé, podem dir que l'any 77 ja hi era, doncs, ballant sardanes, per tant, de tota la vida, aquests 40 anys aquí a Mas Bonans i a l'Aplec, eh? Sí, sempre. Bé, he fallat un any, vaig fallar un any i prou. Sempre hi ha al llarg de la vida alguna cosa. Per moltes coses, sí. Sí. Però bé, és una celebració, no? Sí, home, a veure, potser no s'hi dona massa importància el que és de fora i que no es cuida de coses, però els que ens cuidem de moltes coses, 40 anys són anys, eh? A més, no renovem massa, perquè ja ho veus, tots som... Jo fa 29 anys que hi soc. Hi haurà un altre que en farà 35 i hi haurà algun que en fa 40. I aquí som tots, quasi. Bé, això també té la seva importància, incombustibles amb el tema de la sardana, per tant, cada any disposats a tornar a posar les senyeres, a tornar doncs, a preparar la casa pairal doncs, entorn de la sardana. A veure, disposats per l'any que ve ja hi estem ara i encara no ha acabat aquest. Llavors també hem de dir que de quan vam començar aquells 40 anys enrere, doncs, que hi havia molta, molta feina, perquè es feia tot, tot. Des de començar a posar l'enterimat, traient la brossa, anar-ho a llançar, tornar a venir a buscar-ho, tornar a una... Tot això, en aquests moments, fa uns quants anys que l'Ajuntament se'ns en cuida. Vol dir que ens han tret molta feina, molta feina. De la Copla Maricel, i tenim... La tenim d'estrena. El títol de la sardana és 40è aplec a Mas Bonans, està clar. I la persona que l'ha feta, el Joan Moliner, de la mateixa Copla Maricel, ens la presentarà. Sí? Tot molt bé, tot. D'acord. No, l'agafa. L'agafo, vinga. Molt bon dia. Doncs anem a presentar aquesta sardana, 40è aplec a Mas Bonans. Estàvem fent una campanya de Verkami, que és una campanya de micromecenatge per finançar el disc que hem presentat fa poc, Sardanes d'en Joan Moliner, on hi està inclosa aquesta sardana quan vam rebre l'encàrrec de fer la sardana per celebrar el 40è aniversari del 40è aplec de Mas Bonans. O sigui, això ho vam rebre just enmig de la campanya del Verkami, que és una campanya que dura 40 dies. O sigui, 40 dies de campanya, 40 anys a Mas Bonans, tot semblava que estava molt, molt connectat, no? Molt lligat, no? I és que el número 40 és un número que li agrada molt a Déu per quan ha de posar a prova l'home per alguna cosa, no? Moisés es va estar 40 dies al Mont de Sinaí esperant la resposta de Déu. El poble jueu també es va estar 40 anys a Egipte. Bé, jo crec que els de Mas Bonans han superat aquesta prova molt, molt bé i moltes felicitats i segur que durarà molts anys més. Gràcies. Moltes gràcies. Thank you.
Thank you.